El mercat del préssec és una manera d'arribar directament al consumidor. Ho valorem molt i molt positivament. No hem d'oblidar que la feina de tots els primers anys, sobretot, ara es recullen els fruits. Ha sigut la solució de poder fer-nos a conèixer i de poder fer una venda fàcil. És un préssec saborós i gustós que aquests terrenys que tenim assubirats, calcaris i argilosos, doncs li donen aquestes qualitats gustatives. Venem préssec, paraguaio com a fruita i després també ciam, mongeta tendra, patates, tomàquets i ceba. Tenim una cirera de gran qualitat i la gent ens la demana. I després tenim el meló i la síndria. El producte que jo porto ecològic és un producte que jo aposto més cada dia perquè cada cop va més. És més difícil de tirar endavant, però jo hi aposto.